Sí, reciclem a casa. Sí, sí, sí. Sí? Sí. I ho intentem, jo ho intento. A la meva sí. Jo sí. Part de la meva família no tant, però... Sí, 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 claro. De todo reciclamos. El papel, el plástico... Lo otro no, porque se lo he hecho los animales. A la gallina. Fa temps que reciclem, des de que tot el tema del canvi climàtic i tot això, intentem reciclar el màxim possible. Sí, és divertit també, sí. I a l'escola també t'ensenya molt a reciclar. Sí. Bueno, jo amb la meva parella porto 3 anys, ell amb la seva família reciclava com la fem ara, amb la meva família reciclàvem només el que és el paper o el que seria el plàstic, ampolles, coses més grans. Jo ja fa uns anys que ho faig, tinc els contenidors a casa separats, i el plàstic a un lloc, el paper a un altre i l'orgànic a un altre. A la meva igual, però ja, o sigui, fa molt poc que reciclem. Amb el canvi de cuina i amb les normes de l'urbanització, pues reciclem més. Sí, tenim fa més de 20 anys. Fa molts anys ja que ho fem i estem conscienciats a casa, sí. Fa uns 5 anys, més o menys. Anem a comprar al mercat el dissabte, al mercat de les Sanqueses. Normalment portem les bosses de casa. Anem al mercat, sí. I la meva mare i jo portem una bossa de plàstic. Jo les típiques del supermercat que tens per casa les agafo i les utilitzo per tot. No, intentem portar-les sempre de casa. Sí, sempre porto, mira, sempre porto la bossa de casa perquè no vull comprar bosses innecessàries.